Aquest diumenge celebrem el Dia Internacional de la Infermeria, un dia important per recordar l'aportació que fem tot el col·lectiu infermer a la societat. El nostre compromís es mou sempre per oferir excel·lència en l'atenció sanitària. Treballem en tots els àmbits de les cures i aportem un gran valor. Des de l'Hospital de Bellvitge volem posicionar el paper essencial dels infermers i les infermeres dins del sistema de salut i concretament des de la Direcció d'Infermeria farem tot el possible per reivindicar el seu lideratge.